Mireu, el protocol es fa conjuntament amb el Departament de Justícia del Consell Comarcal, amb l'Ajuntament de la Generalitat de Catalunya, i amb el suport de Noctàmbules. El que vol és crear espais lliures de violència masclista en espais d'oci de la comarca. I els espais d'oci inclouen també el que és l'espai públic i el transport. I això és del que parlareu durant aquestes xerrades, no? Perquè quantes xerrades es duran a terme? Si no m'equivoco, avui és la primera, però n'hi haurà més. Sí, bueno, realment no són xerrades. El protocol es divideix en 3 fases. Hi ha una fase, en 3 espais. Hi ha un espai polític, aquest ja es va fer l'any passat, de presentació del protocol, demanant que els ajuntaments es comprometin i diguin la seva. Després hi ha una altra part, que és el motor, que està format per persones tècniques de la comarca, departaments de salut, Mossos d'Esquadra, tècnic. I avui just és la primera reunió participativa, on tothom, qualsevol persona a nivell individual, pot arribar i dir la seva. Aquestes reunions participatives es faran en 3 dies i aquí sí que s'inclourà una formació per tal de sensibilitzar i conscienciar la gent que hi formi part. A qui van dirigides exactament aquestes xerrades? Bueno, o aquestes formacions, perquè no hem dit que no són xerrades com a tal. Sí, no són una formació, ja et dic, és un espai de participació on es vol recollir el punt de vista de les persones que formen part, les necessitats que veuen, les seves experiències, i llavors a la segona sessió sí que es farà una formació específica per a aquestes persones, amb la idea d'explicar-los per si volen formar part dels punts violetes que es ficaran als municipis i sensibilitzar. Creieu que també hi assistiran homes en aquests... Sí, ja en tenim dit. Perquè la gent s'ha d'inscriure, perquè he vist que ho feu a través de la plataforma Zoom, no sé si s'han d'inscriure a través d'algun lloc i vosaltres els facilitareu el link on s'han de connectar o l'enllaç on s'han de connectar? Sí, les persones que estiguin interessades en formar-hi part poden enviar un correu electrònic a dona@beixcamp.cat i llavors els facilitarem l'accés a la trobada. Lourdes, des del teu punt de vista, creus que hi ha molta desconeixença per part de les dones sobre com hem d'actuar en casos com aquests? És a dir, parlaves ara dels punts liles. Els punts liles jo crec que, si no m'equivoco, a les 3 del matí o no sé en quina hora concreta ja no hi ha punt lila. Llavors, vosaltres creieu que les dones som conscients de com hauríem d'actuar en cas que ens trobem en un cas com aquests de violència sexual? Quina és la reacció que hem de tenir o com hem d'actuar davant un cas així? Bueno, les reaccions ni homes ni dones. I fins i tot nosaltres a vegades com a professionals per això la capacitació costa. El que has dit de la matinada, per exemple, és una cosa que ara amb el protocol ens estem qüestionant i creiem que no pot ser així, que s'ha de donar atenció durant tota la festa. Perquè la dona és un punt de referència on dirigir-se. Dona també, penseu que el punt violeta no és només per dones, sinó també per persones que surten de la norma a nivell de gènere. Perquè també es donen moltes agressions al col·lectiu LGBTI, a part de dones. Llavors, el que crec que és important deixar molt clar és davant d'una agressió puguin dirigir-se en aquests espais que ja et dic que la idea és tota la durada de la festa, perquè allà se li faci una primera acollida i es valori. Se li doni atenció, se li doni una acollida, se li creï un espai tranquil i llavors quin tipus d'atenció se li ha de donar. Lourdes, com és que heu decidit tirar-ho endavant ara? Just en plena pandèmia, que a més no hi ha festes com a tal. Bueno, una mica també això. Mira, nosaltres vam començar el 2017, vam fer un violeta com a prova pilot i va funcionar bé. El que passa que estava molt limitat a nivell econòmic i llavors les conseqüències, una de les coses que en això, que és les hores. El 2018 vam oferir als municipis amb un protocol que no pensàvem que funcionava un cop a municipis que es podia millorar. El 2019 molts municipis de la comarca ens van demanar violeta
I llavors va sortir l'oportunitat doncs, de que aquesta Noctàmbules, que és una entitat especialitzada en el tema de festes en espais d'oci, et donés suport a través de la Generalitat a fer el protocol. Llavors també hem pensat que enguany, que no es pot fer realment algun violet que no s'aplicarà, doncs serà un bon moment per crear un protocol i l'any que ve ja podem aplicar-lo a territori. I hi ha hagut un augment de casos de violència a la comarca en els últims anys? Bueno, amb el tema de la pandèmia no hi ha hagut augment perquè no hi ha hagut festes. A més, dades específiques de la comarca no en tenim, però sí que és veritat que pensem que si no tenim en compte que són les violències masclistes en parella, el 20% de les agressions passen a espais d'oci. Aquí li hem de sumar 20, un 19 en transport públic. I molt passa també quan les persones es necessiten per anar a aquestes festes. Bueno, un 17, I després, un altre 18% passa en espais públics. Penseu que, sobretot, com ja ho sabeu, quan hi ha una festa, la gent surt de la festa i es surt a l'entorn. Una de les activitats que es pretén fer amb el protocol també és un estudi dels entorns, dels espais de festa, per veure si són espais segurs, si són espais luminosos, si hi ha espais que puguin tenir risc per relacions. Però sí, ha de quedar com a molt clar que realment els espais d'oci són un espai de risc per les dones. Després de les violències de parella és el lloc on més agressions s'adonen. A mi el que em sorprèn una mica és que ho hagueu enfocat en l'àmbit festiu, més que res per això que dèiem que en plena pandèmia no hi ha festes, i que potser s'hauria de fer un passet més enllà i fer-ho més genèric, en el cas, per exemple, ja no tant la festa com a tal, sinó en el moment que la dona torna a casa. No cal que sigui les 3 de la matinada, poden ser les 11 de la nit, que és fosc, i que moltes dones, jo em fico d'exemple, per exemple, patim anant cap a casa i passes por de, ostres, em podrà passar alguna cosa. Llavors, no sé si us havíeu plantejat fer-ho així en àmbit més genèric, o perquè ho heu enfocat concretament en el tema festiu o festes majors o festivitats? El protocol és per espais d'oci. Vale. Espais d'oci hem ficat just espais per no limitar les festes. Perquè a més ara avui en dia els espais d'oci poden ser un vermut, pot ser un concert al migdia, pot ser un event esportiu que comporta, jo que sé, un dinar. I per això, a més, hem ficat tot el que et deia dels estudis de l'espai públic. Per controlar que realment els espais de festa a casa intentin ser el més segurs possibles. El que passa que també ens trobem amb limitacions amb això i són qüestions que ens hem plantejat, no? Què fem amb aquestes dones que han de tornar soles a casa? Són coses que amb els tallers participatius i amb el grup motors s'estan treballant. Com gestionar aquests espais i aquests temps que no són just a la festa perquè comporten molt de risc. Sí, perquè jo crec que al final són els que més risc comporten, de fet, pel meu gust. Lourdes, celebrem també que assisteixin nois en aquesta iniciativa que heu fet d'elaborar aquest protocol. Moltíssimes gràcies, Lourdes Solans, coordinadora de Polítiques d'Igualtat del Consell Comarcal del Baix Camp, una vegada més per acompanyar-nos aquí a la plaça. A vosaltres.